Avui, la Imma Cook us explicarà el conte que ara mateix us presento. Veniu, veniu amb mi. Hi havia una vegada una nena que era molt bonica, però que la feien treballar molt, perquè la seva madrastra i les filles de la madrastra no se l'estimaven gens. Heu adivinat quin conte és? Sí! És el de la Ventafox! Doncs això, la Ventafox vivia amb el seu pare. El pare es va casar amb una dona que tenia dues filles. I aquella dona volia fer servir la Ventafox de minyona, que fregués, que rentés la roba, que els hi fes tot. No la considerava com una filla. Era tremenda, molt tremenda, aquella dona. Mireu, ara us les vaig a presentar. Veieu? Quina dona, quina cara. Fa mala cara, oi? No es veu una bona persona. I les seves filles tampoc. I li deien, Ventafox, a fregar! Ventafox, a rentar els plats! Ventafox, fes foc per fer bullir l'olla! I la Ventafox estava molt trista, però com que era tan bona noia, feia tot el que li manaven. Llavors, sabeu què va passar un dia? Que hi havia un príncep en aquell poble d'aquella muntanya i buscava una dona per casar-se. I aleshores se'n van assabentar la mare i les filles. I la mare, us faré un vestit guapíssim amb totes dues, a veure si el príncep es casa amb una de les dues. Ah, la Ventafox ho va sentir. Ai, jo també vull venir amb aquest ball i que em feu un vestit. Què dius? Tu faràs el vestit de les meves filles i tu a fregar. Oh, la Ventafox molt trista. Ja van tenir els vestits fets i els llaços al cap. I la mare es va posar, no veieu quines arracades i quina medalla més maca que porta. Ja se'n van anar cap al ball. Però mentre anaven cap al ball, escolteu bé què va passar. Hi havia dos ratolins molt bonics que vivien i simpàtics, els veieu que eren simpàtics, que vivien a casa de la Ventafox. I llavors els ratolins van pensar, què podríem fer perquè la Ventafox també pogués anar al ball del príncep? Amb aquestes que, una llum, i arriba una fada. Mira-la que és mona aquesta fada. Ja que es veu molt bona dona aquesta fada. Diu, què us passa, ratolins? Doncs mira, fada, que hauríem de fer un vestit ben bonic i unes sabates ben lluentes perquè la Ventafox pogués anar al ball del príncep. Vinga, ara mateix ens hi posem. Amb aquestes que s'hi posen i, ei, atenció, mireu quin vestit més bonic. Ah, que no semblava la mateixa, la Ventafox, vestida amb un vestit de princesa que li va fer la fada amb ajuda dels seus ratolins. Se'n va anar al ball. Ah, però sabeu què li va dir la fada? Ventafox, quan toquin les 12, tens que marxar corrents, perquè tens que estar a casa per quan arribi la madrastra i les seves filles, sents? I la Ventafox
vestida de princesa tan guapíssima, diu, sí, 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 no et preocupis, fada, que jo vindré corrent. Se'n va anar, corrents, corrents, i quan el príncep la va veure, oh, ja es va mirar ja a les filles de la madrastra, però de seguida va anar i va agafar a la Ventafocs, que semblava una princesa, i van ballar i ballar, sense recordar-se de l'hora, amb aquesta esca. Clam, clam, ah, ah, corrents, que va marxar, la Ventafocs, va marxar, corrents, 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 cap a casa seva. Perquè es va recordar que a les 12 hi tenia que ser. Tant va córrer que va perdre una sabata. Mireu, ara us l'ensenyaré. Mireu les sabates que portava la Ventafocs. Eren molt boniques, molt lluentes, però una la va perdre pel camí. Amb aquestes, que el príncep va voler buscar a veure de qui era aquesta sabata tan bonica que havia trobat al bosc mentre es corria darrere d'aquella princesa tan bonica, tan bonica. I va anar provant aquesta sabata a totes les noies del poble i de la muntanya. La Ventafocs tornava a fregar i fregar, però el príncep, quan va entrar, li va dir, a veure, amb tu també te la vull emprovar, aquesta sabata, Ventafocs. I la Ventafocs, com avergonyida, a mi, príncep, voleu dir, sí, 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 Ventafocs, assenta't que et vull emprovar aquesta sabata tan bonica, a veure si et va bé el teu peu. I dit i fet, aquesta sabata tan lluenta i tan bonica, amb l'únic peu que va anar bé, va ser el de la Ventafocs. I des d'aquell dia, la Ventafocs va tornar al castell amb el príncep i van viure molt feliços perquè es van casar, sabeu? Però la Ventafocs, que era molt bona noia, va dir, vull perdonar a la madrastra i a les meves germanastres. Vull convidar-les que vinguin al meu casament i a viure al castell. I el meu pare també. Ah, i no ens oblidem que també va voler qui anés, la fada i els ratolins. I vet aquí un gos i vet aquí un gat, que el cuc de la Ima ja ha acabat. Un petó i una abraçada per totes les famílies. A reveure!